utilitzar, perquè jo sóc independentista i per tant amb aquesta definició ja queda prou clara la meva posició política. Però a veure, aquí el que hi ha és una cosa, és a dir, quan aquí s'agafen els estudis d'homes tan emèrits i tan entesos en la matèria com des de l'any 62, per exemple, el professor Trias Fargas, o ara més recentment en Xavier Salamartín o el professor Ramon Tremosa, i aleshores els números que s'aboquen ens parlen d'una diferència en el dèficit fiscal, expoli, perquè tot el que sigui parlar de 14.700 milions d'euros, 14.700 milions d'euros a l'any, i deixi'm acabar de parlar perquè jo l'he deixat a vostè. Jo solo me he presentado. Molt bé, però ha parlat, ¿no? No ha parlat per gestos. Pues es la segunda vez. ¿Perdoni? Que tú, en algún sentido, vosotros compartís puntos de vista y de momento no hemos replicado. Sí, però en principi acabi l'exposició. Entre altres coses, vostè ja ha parlat i ja s'ha presentat. Per tant, aleshores, quan estem parlant de que Catalunya són el dèficit fiscal els 14.700 milions d'euros, quan la Comunitat Econòmica Europea aporta, regala a Espanya 6.000 milions d'euros l'any, aquí hem de parlar, lògicament, d'una economia purament colonial. Aquesta economia purament colonial, i senyor Totai, no faig aquestes cares, perquè entre altres coses jo no faig cap escarafall quan vostè ha dit, entre altres coses, perdoni un moment, jo no l'he agredit encara a vostè. Jo no l'he agredit. No, és que el meu no és el to. El meu to, senyor Totai, el meu to no és el to de l'esclau. A veure si ho entén. No, clar, és el to del guerrillero. No, és el to del català. Vull dir, sí, d'aquell català que no va fer cas d'aquella consigna de Queipo de Llano que deia que los catalanes hablarán su dialecto en su casa y de forma muy bajita para que no les oigan los vecinos. I és el que vostè això s'ho han colcat fins al moll de l'os. Però bé, entre altres coses... Perdoni? Vostè suposa que jo soc feixista? No, comparar amb el Queipo de Llano, que és un feixista? No, això s'ho diu vostè. No, vostè compara amb el Queipo de Llano... Però aleshores, com li deia, deixi'm acabar i després replicarà vostè. Però vostè, entre altres coses, ens està dient que la situació política a Catalunya, això que vostè en diu el nacionalisme, ja ha assolit el que volia Prat de la Riba fa 100 anys. Vostè ens voldria mantenir com fa 100 anys. Vostè ens voldria mantenir a l'època de Prat de la Riba. I afortunadament, Catalunya evoluciona. Catalunya va més enllà. I si vostès el que volen és agafar-se amb aquesta Constitució espanyola, Constitució d'altra banda, que nomena cap de l'Estat i cap de l'Exèrcit, amb un babau com és el Borbó Juan Carlos I, i aquí estic amb republicans, doncs aleshores que el va nomenar a dit el nazi de Franco, tot el que es derivi d'aquest nomenament que dona lloc en aquesta Constitució, tot això, parlar de democràcia és pura ficció. Per tant, si vostès volen agafar-se a la Constitució espanyola, home, el primer que haurien de fer, si vostès són gent d'esquerres i gent republicana, agafar i qüestionar la figura de la monarquia i no qüestionar aquestes coses que, com ha dit el senyor Cabrera, aquí sobre la llengua catalana, castellana... Deixem-ho aquí i per rèplica, si volen, si per descomptat, poden fer la rèplica. Els he demanat brevetat, però, en tot cas... Jo crec, no contestaré la majoria de coses que diu, perquè se'm sembla que estan fora de lloc. Jo crec que una persona pot ser independentista, té tot el dret de ser independentista, amb una legitimitat absoluta, té tot el dret de ser espanyolista i centralista, si vol, amb la mateixa legitimitat. És el que deia abans el meu company Salins Ovejero, són formes, són projectes polítics que un té per una societat, amb una democràcia aquests projectes es discuteixen, es presenten, i la gent els vota si els vol i si no, no, i ja està. El que no es pot fer és, jo crec que tot aquest to que em sorprèn molt del senyor Cabrera, que és un to, insisteixo, profundament agressiu i que em sembla que està molt fora de lloc. Llavors, entrar en un debat en aquests termes, el seu to és molt agressiu. Perdó, senyor Espot, m'he equivocat. Jo crec que el seu to, li dic amb tota la cordialitat, perquè el seu to és agressiu, que no correspon discutir amb un to d'aquesta mena. Fins i tot quan vostè fa comparacions o diu, per exemple, fa un moment que jo m'he empassat la lliçó del senyor Queipo de Llanos, que això està completament fora de lloc. Discutim aspectes concrets del que defensem uns i altres i no insultem. Per tant, tornem a la pregunta. El nacionalisme fa baixar aquest rànquing de Catalunya respecte de les d'altres comunitats espanyoles? Es que los diagnósticos con ese grado de generalización difícilmente son... Clar, ¿qué pasa? Que surt així a la premsa. Jo no sé si és culpa de la premsa... No, claro, o sea, ¿cómo se puede decir ni que el nacionalismo y el españolismo pueden ir bien o mal a la economía? Lo que sí es cierto que pueden contribuir a crear unas fronteras de mercado, lo cual disminuye la eficiencia de la economía. Eso es de cajón y de entrada. Si ha contribuido
Units deu tenir una deficiència de mercat, perquè més nacionalistes ¿Puedo als hablar Estats Units. ¿Puedo hablar o no? Sí, sí, Por sí. eso, precisamente quería ser cauteloso. Respecto a los informes de balanzas fiscales, pues el tipo más competente, que es un profesor de la Autónoma, es un profesor de la Fuente, tiene resultados que son contrarios a esto. Yo creo que es una discusión que tenían que hacer especialistas, y entonces todo lo demás aquí es lanzarse los datos y no es relevante eso. Yo no creo que ese sean los problemas. O sea, el asunto es que si nosotros asumimos, como el señor Luis Cabrera antes decía, no, es que nosotros no tenemos que pagar, no tenemos por qué tenemos que dar con nuestros propios impuestos. ¿Y por qué no dicen lo mismo los señores de San Gervasio? Que nosotros deberíamos quedarnos con nuestros impuestos y ya decidiremos lo que pagamos al resto de la comunidad política. O Girona, ¿no? Podría decir, no, nosotros como quizás tengan unos ingresos superiores al resto de Cataluña. No, permíteme, podríamos perfectamente decir nosotros, hombre, ¿por qué no podrían decir? Pero ¿quién decide cuál es el propio país? Porque por ejemplo, claro, ¿quién es el que decide? Porque por ejemplo, asumamos que Cataluña es independiente. Asumamos que Cataluña es independiente. ¿Contemplaríais al día siguiente que una provincia, por ejemplo la provincia de Barcelona, pudiera a su vez proclamar su independencia respecto al resto de Cataluña? Mitjançant un referèndum, evidentment que sí. Entonces la provincia de Cataluña, en donde seguramente se podría producir... La gent pot viure De la com li doni mateixa la manera gana. que Arkansas es pot declarar independent, de la mateixa manera que Però la Irlanda Arkansas, es pot declarar o sea, tu independent. sabes algo del Però proceso. el que està dient vostè és un procés de balcanització. Aleshores, vostè està reflectint i traslladant a Catalunya, suposo que entre altres coses per posar la qual cosa a la gent, doncs que es pugui produir... No hagas juicios de intención. Perdoni, Eso es un juicio de intención. que jo Y eso es deshonestidad intelectual. l'he deixat acabar. No, me has interrumpido. Que jo l'he... Has empezado a hablar, has empezado a hablar cuando yo estaba Jo no hablando. l'he interrompit a Pero vostè. bueno. Aleshores, esclar, aquest procés de balcanització que vostè ens plantegen aquí, doncs té la intencionalitat aquesta de plantejar escenaris que aleshores agafin i invalidin qualsevol projecte i qualsevol afany d'independència del poble. Escolta, qui ha parlat de procés de balcanització? És que això... Sí, ella ha traslladat No, vostè s'inventa el que li sembla. exactament Per començar, el que va passar, per Estàvem exemple, amb la qüestió econòmica, jo els hi voldria recordar. Quan, Pero si yo no he hablado nada, yo no he hablado de eso. Está hablando de conceptos básicos de la teoría política. Conceptos básicos de la teoría política. ¿Quién es el conjunto de políticos? Però posi un altre ¿Cuál es la exemple. comunidad Posi política relevante? Catalunya com a motor del sud d'Europa. Posi aquest exemple. No posi l'exemple de que Girona es pot declarar independent. Hombre, lo que Però estoy vostè, clar, sosteniendo... es fa venir l'aigua al seu molí, perquè clar, aquí repetim, el que no es pot tocar és la unió de la pàtria. Aquesta és una cosa que aquest precepte, vull dir, és un precepte que s'ha mantingut amb aquests 25 anys de ¿Hay algún Estado que restauració contemple el derecho a la molt autodeterminación? ¿Hay algún Estado que contemple el derecho a la autodeterminación? Però escolti'm... No tiene algún Estado del mundo. Dime un Estado del mundo. Però escolti'm una Que cosa. no, es que eso es un concepto que... Escolti'm, és que mantindríem encara les mateixes estructures estatals de fa 100 anys. Un moment, Es que las fronteras no se deciden, las No, fronteras no no les se decidim. deciden, no se Però que sí que deciden. decidim No, a no, Espanya. yo no decido, A Espanya, yo no perquè el decido. dia que vinguin els francesos aquí a invadir-lo, No, aleshores yo lo es que estoy queixaríem. diciendo es que las fronteras no se deciden voluntariamente. Ninguna, no es un Ah, no pueblo es que decide decida voluntàriament, no. ¿Qué pueblo se ha apuntado voluntariamente? ¿Qué El individuo? poble d'Eslovènia no ha decidit les No, no. seves fronteres. En todo caso, el lo que poble de habrá... Croàcia no les va No, decidir. es que lo que te digo es que el al día poble dels siguiente Estats de un Units en el seu dia hipotético... no les va decidir. Lo que te estoy diciendo, no les un decideixen. hipotético referéndum. No les decideixen. A veure, no sé, vostè planteja aquí un món que si continuem així hauríem de retrocedir a l'època de Cromanyón, on no hi havia No, res, ni Cromañón, fronteres ni res. los de la identidad no soy yo. Jo me'n recordo amb el... Jo és possible que abans hagi estat agressiu. És molt possible que per això el senyor Ferran Tutent s'equivoqui entre el senyor Espot i el senyor Cabrera. Jo és possible que hagi estat també agressiu, perquè la meva forma és basca, o sigui, no basca, no és basta, és una forma basta, una persona sense que és feta a si mateixa, perquè no vaig tenir que pencar molt des dels 13 anys, etc. Vull dir, clar, no tinc la suficient, diguéssim, facilitat com per expressar les idees, totes les idees que em vull al coco. Però jo que sóc una persona així, que no m'agrada la nostàlgia, jo me'n recordo que a Nou Barris, no? Tota la gent que estàvem lluitant contra Franco, que ara ocupen llocs de poder, eren tots d'extrema esquerra, és a dir, ser del PSUC a Nou Barris ser de ser de dretes. I ara aquestes persones que conec, que estan totes, doncs, són transversals, estan en aquestes 10 ideologies que jo dic que estan representades al Parlament de Catalunya, aquelles persones, no fa tants anys, totes defensaven el dret a l'autodeterminació, és a dir, totes.